Divendres a les 6 de la tarda es feia l'entrega dels Premis Finestra, uns premis que es fan juntament amb la Biblioteca Mar de Vilalba i que estan destinats a joves d'entre 12 i 18 anys. Es va fer primer la projecció de book trailers i després el lliurament dels premis als guanyadors. Seguidament a les 7 de la tarda, presentació del Cardo Terror i per tancar el primer dia la projecció de la pel·lícula alemanya Nosferatu amb música en directe. Dissabte es va fer la projecció de diverses pel·lícules com El Vigi o Spookies i per la tarda l'entrega dels Premis TAC Terror arreu de Catalunya. Diumenge l'entrega del Trofeu Odri i la projecció de la pel·lícula Rec. Dissabte més, durant el matí, es va fer una campanya de donació de sang. 43 persones es van acostar i 37 d'elles van donar. 7 ho van fer per primera vegada. Gràcies a aquestes donacions, 111 pacients es podran beneficiar. Per diumenge, la projecció de la pel·lícula Beetlejuice amb la presència del propi Beetlejuice i dilluns, un clàssic ja del Cardo Terror, la gravació en directe del podcast Marea Nocturna. De fet, el Cardo Terror va ser el primer festival que ens va convidar a fer un programa en directe i per això tenim una estima molt especial al festival i que sempre que venim aquí ens tracta molt bé i que l'Esbarjo és un cinema que ens encanta venir aquí a fer perquè és maquíssim. Aquest any el Cardo Terror ha tornat a omplir la sala del cinema Esbarjo durant 4 dies amb pel·lícules d'arreu del món. Realment, doncs, dins del teixit cultural de lo que és Cardedeu, doncs és un acte que jo crec que s'ha fet al seu nom i nosaltres agraïm sobretot a tota la gent local, perquè normalment ho considerem un acte local, encara que vingui gent de fora, però ho considerem com un acte de Cardedeu i amb qui comptem és amb la gent del poble de Cardedeu i amb aquest aspecte estem molt contents i molt satisfets. Ara ja comencen a preparar el 15è aniversari del Cardo Terror per l'any 2023.